Són els guanyadors de la 41a edició del Trofeu Conde de Godó de Vela, tot un clàssic de les regates que ha reunit alguns dels millors especialistes mundials a les instal·lacions del Reial Club Nàutic de Barcelona. Malgrat que la falta de vent ha causat la suspensió de l'última jornada, la prova ha servit per consolidar l'aposta de la ciutat per aquest esport. Barcelona és una ciutat referente internacional de la vela. És una ciutat que se projecta al món com a capital del deporte. Hace poco nos decían que Barcelona es la segunda ciudad deportiva después de Londres, por tanto para nosotros es importantísimo. En total hi han participat més de 70 embarcacions de 7 països diferents. Entre els guanyadors de les 4 categories, 3 tripulacions catalanes. Es fa una especial il·lusió, a més som d'aquest club, i per tant doncs és això, guanyar a casa és, bueno, és més satisfactori que guanyar fora. Aquests resultats demostren el bon estat de la vela a casa nostra, un esport que només a Barcelona practiquen més de 50.000 persones. Catalunya i Barcelona com la seva capital, doncs és la regió del món amb més densitat d'instal·lacions esportives nàutiques que existeix. Tenim un club nàutic cada 3 quilòmetres. A més, aquest any, com deia, hem aconseguit ser la primera nació d'Europa, la primera federació d'Europa amb resultats esportius. I això ens situa doncs, al capdavant. Un èxit que s'espera repetir en futures regates que alberga la ciutat, com la Barcelona-New York, la World Race o el Campionat del Món de Creuers de 2015.